vesprada, benvingudes i benvinguts una setmana més a este Fem Muixeranga a casa. 6è programa, que es diu Prontes, 16 de juny, ja fa una calor que eso és insoportable. I molt bona vesprada, Marisa, què tal, com estàs? Bona vesprada, Néstor, molt bé, pues així estem, desitjant que comenci el programa número 6 del Fem Un programa Muixeranga. molt especial, no, Marisa? Pues sí, avui tinc moltes ganes de que vinguera al programa perquè és un programa especial. Especial perquè des de xicoteta a mi sempre m'han agradat els aniversaris. I avui estem de celebració. Clar. Efectivament. Estem de celebració perquè tenim amb nosaltres la Muixeranga la de la Plana, que són uns amics que compleixen 5 anys i han vingut a parlar i a contar-nos pues, la seva trajectòria i com estan celebrant-lo i tot això. I nosaltres hem volgut, com a gest d'estima i pues hem volgut dedicar-los este programa, esta finestra al món, al Fet Muixeranger que fem cada setmana. Hem volgut que esta setmana estigui especialment dedicats a ells i per això tenim un programa que gira al voltant de la seva colla. Els tindrem dins d'un parell de minuts, estan a punt d'entrar en directe dos membres de la Muixeranga, que són Santi i Gabriel, que vindran a contar-nos un poc... Bueno, com totes les setmanes veu una muixeranga, doncs avui vindran elles a explicar-nos un poc com estan portant aquesta situació, quins són els projectes que tenen en marxa, què és el que han hagut de paralitzar per aquesta situació. I després d'això, no només l'entrevista, no, Marisa? Què més tenim? Pues no, perquè avui torna el nostre amic, el Josep, l'ambaixador de Pego, per a la seva secció de literatura valenciana. A veure què ens porta avui, perquè sempre porta algo sempre molt, molt bonic. I tenim... tenim un missatge molt especial que vindrà un poquet abans de Josep, que és de la nostra xicalla. Ai, per favor, muy d'amor! I tenim, com totes les setmanes, ja ho sabeu, la secció eixa secció fixa, que és la secció de l'àrea tècnica, en la que avui parlarem del campanar, d'una figura molt interessant. I per acabar el programa tindrem el nostre company David, altra secció dedicada també a la Muixeranga de la Plana, no? Què ens porta avui David, Marisa? Pues ahí ens porta un dia molt especial per a Torrentina i per a la Plana. A veure quin dia és... Pues això ho anirem veient al llarg d'este programa, al llarg d'esta vesprada. Avui veig així en els comentaris que tenim... estan bastant animats. Suposa que serà gent de la Muixeranga de la Plana. Així que benvinguts i benvingudes tots i totes a este programa. Hola! Ja sabeu que teniu el xat a la vostra disposició. El teniu, depèn de si ens mireu en mòbil o en ordinador, el teniu ací baix o ací al costat, i que podeu fer-nos tots els comentaris que vulgueu. Jo estaré pendent, jo sóc Néstor, que crec que no m'he presentat, sóc Néstor i estaré pendent. A banda de la realització del programa, estaré pendent al xat per a intentar que si teniu qualsevol dubte, entre en directe. La meva companya és Marisa, i Marisa té avui, com tots els dies, una pista per a un personatge misteriós, no, Marisa? Correcte. Pues el nostre personatge misteriós d'avui vaig a donar la primera pista. A veure si sabeu qui pot ser. És un escriptor i és periodista. Penseu. I la gent que ens veieu de nous, tota aquesta gent de la Muixeranga de la Plana que està avui mirant-nos, que tots els programes busquem un personatge misteriós i anem donant unes pistes al llarg del programa, nosaltres i els convidats del programa, i, bueno, com el que acabo de dir, teniu el xat, que podeu fer les suposicions que penseu que és, podeu dir-ho en el xat, i al final del programa respondrem i donarem I qui guanya Gallifante. Res, Marisa, ja mos estan tallant, així el senyor del tiempo mos està tallant, hem de començar, me fa aixina, hem de començar. I comencem com totes les setmanes amb aquesta entrevista. Avui tenim amb nosaltres a Santi i a Gabriel, que venen de la Muixeranga de la Plana, com comentàvem, així que crec que estan ja per ací. Molt bona vesprada, Santi, molt bona vesprada, Gabriel, com esteu? Hola, bona vesprada. Moltes gràcies com totes les setmanes, moltes gràcies per acceptar la nostra cridada i per voler participar en este projecte tan boig que portem entre les mans des de fa 6 setmanes. Em faltaria més, gràcies a vosaltres per la feinaca que és fer este programa i per dedicar-nos el programa d'avui. Bueno, no podia... Faltaria més, per favor, faltaria més. En lo que s'han juntat, la Torrentina i la Plana. Pues això n'hi ha que celebrar-lo, Gabri. Santi, tens que connectar el micro, que crec que no te sentim, pot ser? Efectivament, encara no tens l'àudio, Santi. Bueno, però podem continuar... Però sí que el veiem, sí que el veiem. Estem veient, això sí, però bueno, aquestes coses del directe. Tens que donar-li el micro i enseguida te sentirem. El micro que t'apareix baix.
A veure si se va aclarir. De I, totes bueno, de formes- moment, Gabri, Efectivament. Digue-me. anem parlant en tu, val? Mentre Santi controla un poquet lo del tema de la videocridada. Sí. Ok. Bueno, conta'ns, a veure, celebreu el 5è aniversari de la colla, és a dir, naixereu al 2015, un any molt xulo, perquè també va néixer la Torrentina. Conta'ns, com va ser, tu saps, bueno, tu estàs des dels inicis en la colla, crec que el segon any, no?, entrares. Sí. Bueno, però segur que ens pots contar com va eixir la idea de formar una colla comarcal, perquè, clar, no és d'un poble en concret, pues, com la majoria de muixarangues. És d'una comarca, la Plana, en aquest cas. Conta'ns com ha eixit aquesta idea. Clar, bueno, a veure, no fa falta que ho diré, perquè tot el món sap que la Muixeranga de la Plana ve a partir d'una excisió de la Conyoga, que sí que és el que tu dius, una muixeranga d'una ciutat, així que té la seva zona més d'influència dins de la ciutat de Castelló. I la gent que va fer aquesta decisió era gent de fora de Castelló, però de pobles d'ací prop. I, clar, al tindre gent que tenia influència als pobles del voltant que volia fer una altra muixeranga, ja sigui gent de la Pobla, de Nules, de Cabanes, què passa? Que coincidien que eren gent dels pobles... Perdona que talli, Gabriel, ja tenim a Santi entre nosaltres, ja puc encendre el micro. Sí. Hola, Santi, molt bona vesprada. Hola, Santi, bona vesprada. Benvingut. Hola, guapos i guapes. És que això dels mòbils, la tecnologia, no van dir. No patisques. Ens estava contant, Gabri, la idea de fer una colla comarcal en contra de totes la majoria de colles que són més d'una ciutat. I, clar, aprofitar això de que cada uno venia d'un poble diferent de la Plana, no?, per a formar una colla comarcal. Tu sí que estàs des del primer moment, no, Santi? Sí, som membres fundadors. Sí. No res, com ha comentat abans Gabri, pues, tot el món és sabut, nosaltres també parlar de Conyoga. I bé, pues, el que passa que a vegades simplement per diferències i per no discutir, que no val mai la pena, vam decidir fer el nostre camí i per aquesta mateixa raó vam decidir fer una muixeranga que fos a nivell comarcal, veníem de la Plana, si quiera dir plana alta, plana baixa, la plana sencera, i també una forma de no casar-nos, diguem, cap ajuntament, en cap partit polític en concret, ja que evidentment nosaltres som una colla molt reivindicativa, però això, vam elegir un nom molt global. Entonces, vos te definiries com una colla, com has dit, reivindicativa, combativa en les vostres xarxes socials, també sou una colla antifeixista. I, Gavi, esteu tots en la mateixa idea, m'imagine, no? Sí, de fet, és com és algo prou important com per dur a terme només si tots els de la colla estem d'acord en aquesta idea, perquè és un eix molt important i que vull dir, t'influencia molt el que és tot el teu àmbit d'actuacions, de publicacions en Facebook i en el nostre cas sí que això, tots ens diem molt orgullosos antifeixistes i les nostres actuacions i llocs d'actuacions també són llocs antifeixistes i estem molt orgullosos de ser. Molt bé. I, a més, haveu crescut molt en aquests últims anys, en aquests 5 anys de vida que teniu. En aquesta trajectòria, quin és el moment que més guardeu dins, no? Més especial? Per a tu, per exemple, Gabri. Per a mi, és que són molts. Vaig a ser molt ràpid, no patís que som del temps. El primer de tots, l'actuació que vos he contat fa poc del Salònia de fa 4 anys, perquè vaig anar un divendres a un assaig de la Muixeranga de la Plana, me vaig enamorar de tal manera que al l'endemà ja vaig dir, oye, jo vull anar a aquesta trobada, no sé molt bé el que és, fique cotxe i va ser una actuació brutal. Ahir vam aprendre a fer la campana per primera vegada i ara la fem cada vegada que podem, que m'ho va ensenyar els negrets. Després, òbviament, l'actuació a la plaça de Bous de València és històrica, mítica i
a tot el món que sap el que significa aquesta actuació, és una actuació impressionant. I, personalment, hi ha algo més concret d'ací de Castelló, la nostra primera actuació el dia de les normes, que va ser una actuació molt bona, carregant i descarregant totes les figures, de 4, totes les que volíem, i damunt així a Castelló, on tenim molts amics, molt de públic, amb companys a la Conyoga, que són molt col·legues també, i va ser una actuació molt emotiva per mi. Que xulo. Santi, si té alguna altra? 3 exemples molt bonicos, molt bonicos. I tu, Santi, què tens ahí en el coret guardat en estos 5 anys? Bueno, pues com deia Gabri, molts records. No hi ha actuació roïna, saps? Sempre fer actuacions en trobades entre altres companys i companyes és molt bonic. El fer pinya tots junts, sempre hi ha hagut gent que no ha fet molta gràcia, però nosaltres estem sempre per la llavor, sempre per ajudar els altres. I clar, el bonic de les trobades, que sempre quan una colla, companya, amiga, te fa millor una figura de 5 per primera vegada, tu estàs ahí, pots participar d'aquest èxit, no? Pues això és preciós. I evidentment, qualsevol actuació, no sé, totes les actuacions són bones, saps? Per exemple, vam estar una vegada amb els companys i companyes de la Cosa Nostra fent una festa així per el Sàhara, actuacions per l'orgullo gay, coses així. Però jo el que sí que tinc en el record molt bo és, per exemple, nosaltres que partíem amb una experiència, no començàvem de zero, doncs al poc de temps vam poder fer figures de 4, però justament existia el pilar de 4. El pilar de 4, tu saps, està en el món muixeranguès, és molt tècnic, no? Perquè o saps o no saps, o pots o no pots fer-ho. No és qüestió de que te pugen i ja està. I clar, ens resistia moltíssim. I el dia que vam aconseguir per primera vegada el pilar de 4 va ser una bona festa. Uau, un subidón, segur. I damunt va ser a la Colla Almagre, que és una actuació, és la colla que ens dona suport a les festes de la Madalena, que de normal tenim 2 actuacions a la Festa de la Madalena, que és a la Colla Almagre i a la Cosa Nostra, que és el local social Antifa d'ací de Castelló. A més, teniu moltes relacions en altres col·lectius que ara vos estan felicitant i esteu publicant aquestes felicitacions a les vostres xarxes. Col·lectius com la Cosa Nostra de Castelló, el Centre Excursionista de Castelló també, o la Rondalla de Vilanova d'Alcolea, també vos ha felicitat. És un goig, no?, veure tota aquesta tasca d'estos 5 anys en felicitacions de col·lectius. Però cap a on vol anar la Plana? Després de veure tota aquesta trajectòria de 5 anys. Haveu crescut, sabeu fer grans, i ara quin és el futur de la Muixeranga a la Plana? Pues sincerament, jo crec que el futur anirà arribant, però nosaltres volem seguir en la mateixa línia. Jo crec que ha sigut una línia que ens ha vingut molt còmoda, que ens ha fet créixer tant tècnicament com nombre de membres, i damunt per unes sendes que és de llocs on volem estar i llocs on ens sentim a gust, que és on diem que actuem. I en la gent en la que ens sentim a gust, que és en aquest cas en la Torrentina, que no sé quantes actuacions ja hem compartit, però de lluny la colla en la que més hem compartit. Ja hem anat 2 vegades al Principat, actuant junts, mogolló de trobades i de més. Heu vingut a Castelló a visitar-nos. Sí. La mateixa senda. Volem seguir igual. És compartit, és compartit. El sentiment és mutu. Sí. Bueno, i este confinament, com vos ha afectat? Haveu parat, evidentment, com totes les colles, però sí que haveu manejat el 5è aniversari, haveu fet un logotipo molt xulo. Com vos ha afectat a la colla? Com esteu? Jo crec que, com a tot el món, ens ha afectat malament, l'estar parats, ens hem quedat sense trobada, igual que vosaltres, igual que tants. Sí. Però bé, què hi vas a fer? Paciència i avant, no hi ha més. Ara mateix... Resistirem. Perquè resistir és vencer. Una pena... Ui, perdona, Santi. No, dic que resistir és vencer. Exacte.
que ha Dis-me, sigut una Gabri. pena que ens hagi pillat l'aniversari justet ara en confinament, que no hem pogut celebrar-ho, ni fer una actuació conjunta, ni la trobada, que era les mateixes dates, que anava a aprofitar per celebrar-ho, la festa, la bona festa que ens haguérem pillat, que de fet la trobada que hem cancel·lat, vosaltres també estàveu convidats. Sí. Però ha hagut una coseta bona, entre cometes, perquè sabem que ara és el moment de crear molt de contingut dins de les colles perquè això no se morgue del tot. I el bo d'haver complit ara anys és que en tenim mogolló de contingut, ja sigui de les felicitacions, dels logos, de tot el que hem estat movent del nostre aniversari, ha servit per donar molta vitalitat a la colla. Molt bé. Això sempre dona força i molt d'ànim per a continuar, almenys el que queda d'any, i ja veurem pues, cap a on He de anem. dir que, bueno, com comentava, hi ha molta gent de la vostra colla, per així pels comentaris, i bueno, estan plenant-nos de comentaris, diuen que coses molt boniques, que les trobades són sempre precioses, fent alguns apunts a coses que dèieu, comentaven per aquesta pregunta que estaves fent, de que cap a quin lloc volíem portar a partir d'ara, o volíem a partir d'aquest moment la colla, diuen que també que ho tenen molt clar, que no canviar mai, que antifeixistes sempre, bueno, he de dir que teniu un exèrcit de gent ahí, que la vostra gent està ahí molt guai, ens esteu plenant de comentaris. Si som com som és per la gent que som. Clar que sí. Bueno, ja per acabar, perquè l'home del temps ja me va tallar el coll. No, ja mos l'ha tallat. Ja me l'ha tallat. Però una coseta només. M'han contat que de tant en tant surt un fenomen que té conseqüències com polleres, però que encara no té vacuna, que és la planatina. Eixa planatina, quan se tornarà a juntar? Pues mira... Lo más posible. Quan se pugui. En principi anava a ser ara la nostra trobada, però... Se quedem amb moltes ganes d'assistir a la vostra trobada tan especial en ese 5è aniversari, però bueno, se queda ahí en stand-by. No és un adiós, és un hasta luego. Ni molt menys. I res, continuem en contacte. Moltíssimes gràcies per estar així en el Fem Muixeranga a casa vostra. I res, anem parlant i cuideu-se moltíssim. Un beset a tota la colla, que sé que mos estan mirant tots, a totes les amigues i a tots els amics de la Muixeranga a la Plana. Adéu. Un beset a totes. Adéu. Un beset. Gràcies. I nosaltres continuem amb el nostre programa com cada setmana i benvinguda a tota aquesta gent nova que està rebant els comentaris de la Muixeranga de la Plana. Nosaltres encantats de que aquest fenomen de la planatina es torni a donar i que siga una pandèmia que arribi a tots els racons del País Valencià. Però haurem d'esperar un poquet, esperem que poquet, però haurem d'esperar de moment un poc encara per a que això es torni a donar. Paciència, Nosaltres paciència. continuem i tenim com sempre, arriba el moment de la música, perdoneu, que tinc la gola un poc resseca. Arriba el moment de la música, avui tenim un grup que és Pepet i Marieta, que segur que la majoria els coneixeu, si no tots. Pepet i Marieta és un grup de la Sénia, d'eixa comarca de la Sénia, que és una de les tantes comarques que no trobareu a cap mapa, la comarca històrica de la Sénia, que agafa pobles del Principat i del País Valencià, al voltant del riu Sénia, com sabeu. I, bueno, des de les terres del Sénia ens arriba Pepet i Marieta, i avui portem una cançó amb molta història dins del grup, que és Me moles, que és una de les cançons antigues, però que a mi personalment no és una de les que més m'agrada. Que crec que és un cant... Me mola. Te mola la idea. A mi també me mola molt la idea. És un me cant... mola, me moles. És un cant... Si comencem ja, Marisa, en els acudits mals, no acabem el programa avui, és un cant, com deia, ja he perdut el fil. És un cant a l'estima i a l'alegria, i com ja he perdut el fil i no sé què volia dir, pues anem amb la cançó. Avant ja, Pepet i Marieta. Anem amb la cançó abans de que facis altre acudit estos, que ja veurem com acabem avui. Oro, oro, oh, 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 oh. Oro, oro, oh, oh, oh. Oro, oro, oh, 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 oh. Podrien ser els teus ulls, però no. Los tens grossos i marrons com qualsevol fill de vell. Podria ser el teu cul, però no. Lo tens plat com s'aixeca al mar de matí. Podria ser el que dius i com ho dius, però ens passem lo dia a dia en tonteries. Podria ser el teu monyo, podria ser el teu cor, la vergonya que carrega de manies. I diuen que l'amor és sintonia de mirades, veus i olors. Però que jo realment crec és que no hi ha res que l'esperit que l'has d'aprendre tal com és. I diuen que l'amor és sintonia de mirades, veus i olors.
cagues, me moles perquè sí, per quina raó no t'ho sabria dir. Me moles que te cagues, me moles perquè sí, per sol amor encara no t'he sentit. Me moles que te cagues, me moles perquè sí, però per quina raó no t'ho sabria dir. Oro, oro, oh, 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 oh. Oro, oro, oh, oh, oh. Oro, oro, oh, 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 oh. Oro, oro, oh, oh, oh. Oro, oro, oh, oh, oh. Oro, oro, oh, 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 oh. Podria ser lo teu alè, però quan fumes també te'ls gustes cendrer. Podria ser el teu to de bé, però tu no parles, xilles com un mercader. Podria ser la teua joventut, podrien ser els teus canuts, podria ser la força que em transmets, la vidilla que me dones quan te veig. I diuen que l'amor és sintonia de mirades, veus i olors, perquè jo realment crec és que no hi ha res que l'expliquen, l'has d'aprendre tal com és. I diuen que l'amor és sintonia de mirades, veus i olors, perquè jo realment crec és que no hi ha explicacions que justifiquen les passions. Me moles que te cagues, me moles perquè sí, per quina raó no t'ho sabria dir. Me moles que te cagues, me moles perquè sí, per sol amor encara no t'he sentit. Me moles que te cagues, me moles perquè sí, però per quina raó no t'ho sabria dir. Oro, oro, oh, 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 oh. Oro, oro, oh, oh, oh. Oro, oro, oh, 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 oh. Oro, oro, oh, oh, oh. Oro, oro, oh, oh, oh. Oro, oro, oh, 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 oh. Oro, oro, oh, oh, oh. Oro, oro, oh, oh, oh. Oro, oro, oh, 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 oh. Oro, oro, Fem Muixeranga a casa, un programa audiovisual en directe al voltant de la cultura popular valenciana. Fem Muixeranga a casa, de la Muixeranga, la Torrentina. Quina entrevista, Marisa, quin programa, quin inici de programa. La veritat és que és un plaer. És una colla germana, és que no anem més a dir. I, nosaltres continuem el programa. Ara tenim una secció que recuperem, que no havíem tornat a fer des del primer programa, que és una secció que a nosaltres ens agradaria que es farà molt més, però que no sempre és fàcil, perquè estem parlant de la xicalla, eixa part imprescindible en cada colla, eixe futur de la colla, però que, que al final porten els seus ritmes i no podem apretar-los per a que facin una secció totes les setmanes. Tant de bo, tant de bo. Però bé, ahí es tenim, i més del que pensem, perquè cada part que escoltes parlar és que a mi, mira, m'emocionen. I ara veureu per què, perquè són un amor, n'hi ha molt més darrere que no estan, com se diu això, no estan tots els que són, però són tots els que estan. No, o alguna cosa. O al revés, ja mos ho entès. O al revés. Bueno, té igual. El cas és que són un amor i, aneu a veure-lo. El que mos han enviat tenen un missatge molt especial per a tots. I, clar, ells també troben a faltar el fer muixeranga i per això estem avui així, fent muixeranga a casa, per a llevar-nos un poquet el cuquet. Així que, Néstor, per favor, a veure què tenen a dir. Hola, som la xicalla de la Torrentina, jo sóc Inés i ella és Victòria
i el que més tira a faltar és anar als pobles, actuar i estar en la colla. I jo el que més tira a faltar és estar en la colla i assajar, estar en els amics. Soc Estela i el que més m'agrada és actuar. Hola, nosaltres som Mireia i Aitana i el que més tira a faltar és la gent i estar amb els amics. En jo em dic Aitana i el que més tira a faltar són els assajos i tot el temps que passem junts. Lo que estima faltar es escuchar a los torres. Lo que me tira a faltar es fer piña y todo eso, y puchar a dalt. El que més trobo a faltar de la Muis és pujar a Muixeranga i la xicalla. Soc Rosa i el que més m'agrada de la Muixeranga és estar en la companyia i fer els jocs, que són molt divertits, i pujar a les figures i ja. Fem pinya. Tots junts. Ho aconseguirem. Ens veurem molt pronte. A les places, carrers. 2, 3. Amunt la Que bonic, Marisa. Jo que sí que ho estava veient així en la pantalla lateral, no, és que no puc evitar el somriure. Que, no sé, veure aquestes cares de... Però això, no sé. És que els agarrava i els apretava i que no estic caient ells. Pues sí, la veritat és que són una part molt important de la colla. Diu Gabri que està per així, acaba d'eixir de l'entrevista i està per així, diu que ànims a la xicalla. Que Roser ya no cuenta como chica pero bueno, ya lo dejamos a la libre interpretación. Pues sí, ja és alçadora, ja quasi prealçadora. Pues sí, Marisa. Pues sí, se'ls troba moltíssim a faltar i la xicalla pues, també està patint, està parada d'activitat de la colla i la veritat és que se'l troba, o sea, no te pots imaginar tot el que se troba a faltar a la gent, però és que la xicalla... a la xicalla poder apretarlos. Yo necesito apretarlos para agarrarlos ahí en fuerza. Ay, qué boniques y qué bonicos son. Me caguen la marcha. Pues sí. Pero bueno, venga, ya queda poco, ya queda menos y pronte si... podrem tornar-nos a juntar. A veure si podem... I a fer muixaranga. Efectivament. I res... Ja queda menos. Efectivament, i nosaltres continuem el programa, tenim com sempre l'àrea tècnica, avui ve Batiste, el nostre professor Joan Batiste ve a parlar-nos d'una figura molt interessant, que és el campanar, i nada, sin más dilación, que portem un poquet de retras, que el senyor del tiempo està ja, que està preparant les soques per penjar-nos, anem a... Estan els núvols, en tempesta, anem a passar això. Bona vesprada, Marisa i Néstor, què tal, com estem? Espero que estigueu bé. La secció de l'àrea tècnica d'avui, d'aquesta setmana, anem a parlar del campanar. Una figura molt bonica, una figura de 4 alçades, una figura amb una estructura 2-2-2-1, remat 2-1, conforme hem anat parlant en altres programes, prou característic al repertori muixaranguer. És una figura que, per la seva estructura, requereix de pinya. És una figura que
necessita un treball molt gran, donat que és una estructura de 2 en 3 nivells, el nivell de base, nivell de segons i nivell de terços. Per tant, requereix d'una alta concentració i un treball tècnic molt gran. D'ahir que requereix d'una certa complexitat a l'hora d'executar aquesta figura. Podem dir que la torrentina, aquesta figura, a plaça no l'han treta mai. En assaig sí, en assaig hem estat treballant amb ella i hem aconseguit carregar-la i descarregar-la. Amb perfeccionament, evidentment, però hem aconseguit carregar-la i descarregar-la amb seguretat. Aquesta figura és una figura que, des del punt de vista tècnic, hi ha que tindre en compte que al ser 2 pilars de 3 enfrontats, requereix d'una verticalitat en el repartiment de càrregues. Aleshores, tant les bases com els segons com els terços tenen que estar molt aplomats per a que la càrrega es repartisca de forma vertical i no hi hagi possibilitat de treballar excessivament de rinyons o inclús desequilibri en algun dels nivells de la figura. És molt important això. Un altre aspecte tècnic a tindre en compte és la correcta col·locació dels peus. Els peus tenen que estar sempre ben col·locats. El pont sempre té que estar pegat al coll. Els peus tenen que estar cap avall. Els dits grossos se tenen que tocar i tens que tancar la puntera dels dits, com si estigués arrapant-li el pit a la persona que tens baix. Alhora que el cap del company o companya que tens baix té que tindre un peliu inclinat cap endavant, sense arribar a tocar barbilla al pit, però la distància suficient per a poder apoyar darrere del seu cap el que són les espinilles de les cames. És a dir, això és molt important. Aquest detall hi ha que tindre-lo en compte a l'hora de pujar. Alhora que, molt important, que els genolls sempre estiguen tancats, no obrir genolls, perquè això el que provoca és que el nivell de baix tire cap arrere per a buscar el seu propi equilibri i ja la figura s'obri i pot provocar un col·lapse de la mateixa figura. Un altre detall a tindre en compte és la pujada dels terços. En la pujada dels terços, els terços tenen que tindre molt de cuidado perquè tenen que pujar finament. És a dir, el peu dret tenen que saber-lo col·locar entre cuixa, el més alt possible i tancant, fent palanca, de manera que no desequilibrin la figura. Per altra banda, les mans, l'arc de les mans tenen que estar apoyats, agafats al muscle, però mai tirar cap arrere de la figura, sinó força en vertical, sempre en vertical. Per això és molt important treballar braços, força de braços. És importantíssima per a la gent que vulgui pujar en nivells superiors, en les figures. I pujar verticalment de manera que no traguem el cul, perquè clar, la tendència quina és? Quan no pots, el que fas és avançar el braç i aquesta part del braç l'apoyes sobre el muscle i fas ahí, i fas, d'alguna manera, estàs fent un poc un joc que el que estàs fent és traguent cul, desequilibrant la figura, no és recomanable. Això s'ha de treballar en barres, principalment. Aquest treball és de falta de treball de barres. Per altra banda, està també la xicalla. Conforme molt bé vaig explicar en el collanet de la setmana passada, la xicalla puja com en un pilar i canviant peus i quan arriba dalt el que fa és genoll, peu esquerre sobre el muscle, mans sempre agafades als braços dels terços i avança peu dret. Quan avança peu dret, aleshores li agafen els 2 turmells i mà esquerra cap i ja pot alçar-se, obrir braços en creu, donar besets i somriure. Això és el remat habitual en aquest tipus de figures. Per altra banda, podem parlar que una part important també de la figura és les agulles. Les agulles es col·loquen dins de la figura, entre les 2 bases. Hi ha 2 agulles, una per base. El que fan les agulles és agafar exteriorment els genolls i ajudar a que els genolls dels segons no s'obriguen. Eixa és la seva tasca.
I, sobretot, fer força sempre en vertical, mai ni cap a dins, ni cap a fora, ni cap a dins. Altra part de la figura important és les crosses. 2 crosses per base, molt important. La col·locació de l'aixella de la base, si eres de dretes i si eres d'esquerres. El cap sempre inclinat cap a la posició on està l'aixella de la base. Per a què? Per a que cap en cap de les crosses no molesten a la base, molt important. I inclinar lleugerament cap avall, molt important això. Per altra banda, també està el contrafort, una part important de la figura. El contrafort el que fa és agafar-se de les crosses, de les 2 crosses, per a tancar figura, per a tancar el que és la figura, per a impedir que la base vagi cap arrere. Val? Per altra banda estan els vents. Els vents són molt importants també en aquesta figura. Els vents estan col·locats de manera que les seues mans estan així per a impedir que la figura tanque. Ells no mouen mai de la seva posició. Ells no tenen que espentar, ni el que tenen que evitar és que la figura tanque cap a dins. Això és el seu treball. I per altra banda estan també les primeres mans. Les primeres mans, molt important en aquesta figura, perquè al ser una figura de dos companys en un nivell, la figura tendeix a obrir-se, a doblar, a revirar. Què passa? Pues que la tendència a soltar figura és lo habitual. Pues no hi ha que soltar figura. Per això s'agafa, se pinça en el cul, se pinça en el puny i se fa això. I se col·loca el puny pla. De manera que tu estàs per una banda, tens esta mà que està falcant la figura i en esta el que estàs és pinçant, però estàs fent d'escala per a que pugen els terços i la xicalla, molt important. Podríem estar parlant molt llarg d'aquesta figura i d'altres aspectes tècnics, però anirem parlant en successius programes. Sols dir que aquesta figura, per exemple, l'ha feta Sueca, l'ha feta la Safor, també l'ha feta la Torrentina en assajos, i, com no, també l'ha feta la Vall d'Albaida, una colla de recent creació. I res, despedir-me de vosaltres fins al proper programa. Adeu! Pues res, Batiste, fins al següent programa, efectivament. Ahí teníeu aquestes explicacions que ens dona Batiste cada setmana. Avui tocava el campanar, efectivament. Memòria meva. El campanar, bonica figura. Una figura que, com bé ha explicat el Batiste, no hem arribat a portar a plaça, però ja heu vist en fotos que sí que ho hem assajat. Volem donar les gràcies a aquesta moixeranga de la Vall d'Albaida que ens ha deixat utilitzar aquest vídeo d'una actuació seva per a poder il·lustrar aquestes paraules. I nosaltres continuem el programa. Tenim amb nosaltres ara bé el nostre company Pegolí, que està per ací ja, jo diria que està per ací, i que res, a veure què ve avui a contar-nos en la seva secció de literatura. Hola, Pegolí, com estàs? Molt bona vesprada a tothom. Hola, Josep, com vas? Marisa, Néstor. Primer que res, volia felicitar a la... Te veig ahí tunejat. Venim de felicitacions a la Plana, donar les felicitacions des de Pego, i a veure si ens tornem a ajudar quan més aviat millor. Sí, no? La planatina, que a veure si ve el virus de la planatina. La planantina. Ja tinc ganes de veure-los. Bueno, jo soc el que llegeix les poesies, però abans de llegir la poesia... El chico de les poesies, que deia Daddy Yankee. No, esta vegada és poesia. Tinc que dir la segona pista del personatge misteriós. Vinga, va, a veure si endevinem quin és. Ja tenim la primera pista, era escriptor i periodista. Efectivament. I la segona pista és que el gènere que més ha treballat és la novel·la negra. Molt bé, doncs ahí queda aquesta pista. Ja sabeu... Emoticono! Ja sabeu que teniu el xat, depèn de si ens esteu mirant en mòbil o en ordinador, el teniu així baix o així al costat. I que podeu anar deixant-nos ahí, si penseu que sabeu qui és, doncs ho aneu dient i nosaltres jo m'aniré mirant. I intentaré fer alguna senyal, però no podem dir ni si sí ni si no. Home, hasta el final del programa...
Bueno, una No, poesia no podem dir res. curteta perquè per no fer-ho molt llarg. Anem allà. Vinga, a veure, llança't. Marisa, deixa'm, per favor. Ho torno a intentar, va. Fem una malifeta avui. Ara tots tenim temps. Escapem-nos tots. Fugim. Somiem. Lliures, tu i jo. I després, si cas, ja es penedirem. O no? O no? Ahí queda... O no? Molt bé, Pegolí. Eres un artista. Moltes gràcies. Jo te avisava, és el retard, que jo parle i s'escolta 2 dies després. Sí, així n'hi ha molt de retras. En este programa n'hi ha molt de retras, però no té que Estem veure en retrasats tots. No té que veure en l'internet, Marisa, és cosa nostra. Molt bé. M'encanta, Josep, les poesies que ens portes. Són tan dolcetes. És curtetes, dolcetes i curtetes. Dolcetes com tu. Sí. I se posa tonto i tot. Sí, jo, dolcet. Pues moltes gràcies, Pegolí. Gràcies a vosaltres. Adéu. Hasta un altre dia, Josep. Fins aviat. I nosaltres continuem el programa. Cada vegada queda menys fins al final. Tenim així el senyor del tiempo que s'ha tornat boig i està traient un cartell que no toca. I no hauria d'entrar en ningú cartell perquè vaig a clavar-te ara mateix en el programa. Entonces, deia, efectivament, ja ho haureu notat, el senyor del tiempo és David Barberà, ell és el convidat que tenim al final en tots els programes, que ens porta a la seva secció de dies com aquell i que ja el tenim per ací. Així que, nada, David, conta'ns de què vens a parlar avui en aquesta secció tan meravellosa i tan fantàstica que fas sempre. Hola, David. Però abans de que comences, vaig a donar jo una pista del personatge misteriós. Fixa't tu. Vinga, va, vale, va. Podria donar-la després, però com la tinc marcant guió ara, pues la doné ara. I és una pista que ve avui en ajuda visual, con apoyo visual. Jo tinc quasi 2 llibres, dona la casualitat que tinc 2 llibres, a veure si està a la càmera, d'este personatge misteriós, que són Penxes Guants Butxana, joder, és que va al revés, Penxes Guants Butxana i un negre amb un saxo. I ens quedarem amb este llibre, com veureu, però no podreu veure de qui és el llibre perquè ho he tapat, evidentment. L'ha tapat. Molt bé, molt bé. Està escrit pel nostre personatge misteriós i ens quedem amb este llibre, un negre amb un saxo, que pot ser un dels més coneguts que té i que ha sigut portat a la pantalla gran. Hi ha una adaptació en pel·lícula d'este llibre, d'un negre amb un saxo, d'este personatge misteriós, que recordeu és un escriptor i periodista de l'Horta Sud, d'ací molt propet de casa nostra, i que el gènere que més ha treballat, com és en el cas d'este llibre, és la novel·la negra. Correcte. Jo crec que ja podeu anar dient alguna cosa... Està molt clar. Està quasi. Has afegit que és de l'Horta Sud, Això ja dona una altra pista de més. Lo ha dejado caer. Pues... Jo crec que per ahí de presa David, Y si no, yo daré otra que tengo ahí guardadita para cuando acabe. Bueno, vamos a ver. Què mos portes avui, David? Avui estem dedicats al programa La Plana. Tu no podies ser menos. Estamos de celebración, ¿cómo no? Esos amigotes de La Plana. Y bueno, hoy la verdad es que tenemos muchas cosas con ellos. Tenemos un montón de ensayos compartidos. ¿Se ve? Sí, se veu. Pues sí, tenemos un montón de ensayos con ellos. Hemos compartido actuaciones en Barcelona, que fuimos con ellos. Ellos vinieron a Manresa con nosotros. Y bueno, hemos ensayado en Sagunto y en Canet. Y bueno, lo que decíamos antes, lo que es una colla germana. Pues vale, hoy os voy a llevar... La Planatina. Hoy os llevo al 1 de abril de 2017. ¿Qué pasó? Estábamos en Nules, en la villa de Nules, y hicieron la colla de la Musaranga de La Plana, hizo su primera trovada, invitando nada más y nada menos que a 8 collas. Ojito que se dicen pronto. Ahí estaba. ¿Vos que vean un vídeo de este día?
Claro, Venga, va. sí, ¿eh? Sí, ponnos el vídeo. Venga, ya están viendo. Vale, pues estaba Sueca, estaba Chátiva, Alchinet, la Musaranga de Valencia, Campello, Carlet, La Plana y, como no, la Torrentina. Así que 250 musarangueros en una plaza tornándose locos a hacer figuras. Y eso es lo que estamos viendo ahora. Estaremos viendo un pedazo de Xenia de la Torrentina. Y bueno, aquel día no solo hicimos una Xenia, hicimos también una carchofa, que era de las primeras que se presentaban en trovadas. Creo que fue la primera en una trovada que presentábamos nosotros. Y Suena que sí. y también hicimos una torreta, ayudados por mucha gente de otras collas. Luego nos pasará... No, creo que no le he pasado la foto a Néstor. Pero bueno, es una foto muy chula de una torreta con un montón de gente de otras collas. Y bueno, y luego, como comiat, como despedida, hicimos un montón de pilares de 3, de pinets, pero revueltos, con la base de aquí, la alçadora d'allà, el xiquet d'allí. Estuvo muy bien. Mira, tenim per així, efectivament, algunes fotos d'algunes figures. Que bueno, xulo, jo me'n recorde d'eixe dia, que va ser molt bonic perquè érem un fum de gent en la plaça. Va estar molt bé. Y lo mejor de todo es que no fue solamente esa mañana, esa trovada, fue para nosotros un fin de semana. Escoger el autobús, llegar allí el viernes por la noche, dormir allí, o no, perdona. Sí. Sí, dormimos allí el viernes por la noche y el sábado también. Sí, i el dissabte també. Tot el cap de setmana mos acolliren allí, molt bé. Si és que són tan bonitos que vamos. Nos aguantaron allí. Y dormimos, la verdad, pues muy bien. Un colegio que nos prepararon, como siempre, coges tu saco de dormir, tu colchoneta y a dormir fuera de casa. Y así vamos, a la chica ya se lo pasa bomba y nosotros dormimos allí, hicimos la trovada y al día siguiente hacían un encuentro, en la Villa de Nules también, un encuentro nada más y nada menos que de Chegans y Cabuts. Y collas de todo Castellón, de toda Valencia se puede decir, de Chegans y Cabut. Y fue un día genial. El domingo lo pasamos bomba también, allí disfrutando y esos días que te vas por la tarde, que dices, tienes el autobús, yo me quiero quedar. Un fin de semana completito el que pasamos allí. I, sí, bueno, jo me'n recorde també. Va estar molt bé perquè la Plana sempre mos acollís fenomenal. No és la primera trobada que fem en ells. Eixa va ser la primera, si no recorde mal, però després d'eixa han vingut més trobades juntes. Además es que cuando hemos coincidido en trovadas en otros pueblos, que no son de ellos ni las nuestras, la Plana y la Torrentina son siempre los que se quedan a dormir. Porque nosotros nos gusta mucho el autobús, te quedas ahí a dormir y te vas de fiesta, todas esas cosas que no se deben de decir en antena, pero bueno, entonces... No, però si ho passem molt bé, per què no? Tenim bon convoi, si ho passem bé... Aprovechamos de los conciertos. Claro, de hecho, mira, no? Nuestro compañero Gaby de la Musaranga de la Plana antes comentaba sobre el Salonia. El Salonia es otro fin de semana que pasamos con ellos de Chermanor, durmiendo en el mismo gimnasio, se puede decir, que era de Saló, donde dormíamos. Sí. Y bueno, y compartiendo todo, la fiesta, el concierto, todo. Y no voy a saltarme el pedazo de concierto por la noche que tuvimos el día de la Trovada de Nules, que tuvimos allí un pedazo de concierto, pero de los de intentar alzar la cameta debajo del escenario y el Batiste que no me soltaba la cameta y yo volvía a alzarla. Y a eso lo tengo que decir, que lo he guardado muchos años, pero yo quería alzar la cameta. Y Batiste creía que estaba bailando. Y yo, no, si es que volví a alzar la cameta y no la sueltes.
Pues Sí, han sí, sigut sí, eso. molts moments en la plana, en les amigues i en els amics de la plana, i són moments que, bueno, que els tenim ahí, no?, per a sempre, i que van a tornar a repetir-se, perquè, a veure, enguany que estaven convidats a la seva trobada, i s'ha quedat Esperem, ahí... si encara estan mirant-nos, que jo sé que sí, esperem, Y la habríamos pasado que ens bomba. conviden l'any que ve. Sí. Sí, Mira, me he acordado ahora, el Nu les sona. Fue. I me'n recorde també en ells un assaig que anàrem a Castelló a un parc, que mos tancaren el parc perquè ja se feia de nit. No te'n recordes d'això? Anàrem a un parc a fer... No, no era en Canet. No era en Canet, era un altre... No. Era quan Nieves va fer la carxofa, la carrossa caminada. No te'n recordes? Home, clar, sí. Ese en un parc de parc. Castelló. Crec que era Castelló, sí, perquè estava l'escultura esta, sí. Ahí estrenaven també la primera agulla caminada amb nosaltres, en un xiquet de la plana. Sí. I estigueren de comboi, dinant en el parc tots junts. Bueno, es diuen per així tant Gabri com Menudes Sònia, empanadilles. que això està fet i que ens esperen el 2021 per suposat. Així que ja he aconseguit una actuació per a l'any que ve, ja fa la meva feina. Mira, i apunten per així també, apunta Sònia, que va ser al parc de Rafa la Fena. En Castelló. Bueno, pues. Claro, I que era la carrossa, diu Gabri que recorde... efectivament que era la carrossa, sí. La carrossa i Bueno. el látigo, ¡zas! Hasta sería y sería. Ya que soy también el hombre del tiempo, me voy a cortar a mí mismo. Sí, que ja y portem... os voy a dar vídeo, la diu Gabri que hi ha pista. vídeo, diu que hi ha vídeo. Hi ha vídeo, Volem veure-lo, per Sí, favor, lo hay, volem sí, veure de ese móvil. vídeo quan acabe el programa. Ese dia a veure, és que mos tancaven... Jo me recordo que se n'anaren perquè tancaven el parc, ja se feia de nit, i havien quedat pel matí. Pot ser que anàrem a ensenyar-los la carrossa, comenta Sònia? Sí, algo així va ser. És que no me recorde bé ja l'Alzheimer, que és lo que té. La edad, Marisa. Sí, anaren a enseñarles la carroza en vosotros. Y bueno, lo que decía, voy a daros la pista del personaje misterioso porque el tiempo se nos va y los programas... es como la buena comida. Si queda cortita, te deja con ganas, vuelves al restaurante. Así que bueno, la pista sobre el personaje misterioso va a ser su primera novela. Y su primera novela va a ser, ojito, redoble, No emprengueu al comissari. No emprenyeu el comissari, pues està claríssim ja Ah, qui és. l'has leído, ¿eh? Claríssim. Hi ha algun comentari per així? Debe de haber. Per així, espérate, perquè això... Per així amagar. Per així amagar. Espera un moment, perquè, a veure, és que de normal n'hi ha com 10 comentaris en el vídeo, però que avui n'hi haurà 300 ja. Entonces ara l'he de trobar. Per què cribar? Diu Sònia que vam arribar de matí, van tindre que enviar-nos... Bueno, ara ja he perdut el fil. Que al seu Facebook hi ha fotos molt xules d'eixe dia. És que eixe dia va estar xulo, Sònia, jo me recordo, el tinc ahí. Pues bueno, David, moltes gràcies per estar una setmana més, per fer-nos recordar estos dies tan... Esos moments tan gràcies, Sònia, per bonitos. recordar el comentari, ara ho comentarem. Però moltes gràcies, David, una setmana més, t'has superat. Mos veiem la setmana que ve. Molt bé. Queden 2 programes per al final de la temporada i això ja ha d'anar en aumento, ¿eh? 2 cartuchos me quedan ahí. 2 cartuchos me quedan. Para esos 2 programas. Pues moltíssimes gràcies, David. Gràcies, David. Per estar una setmana més amb nosaltres. Vinga, adeu. Adeu, guapo. Fem Muixeranga a casa, un programa audiovisual en directe al voltant de la cultura popular valenciana. Muixerangues, música, dansa, el goig de les nostres arrels. Fem Muixeranga a casa, de la Muixeranga, la Torrentina. Y ahora sí, Marisa, como siempre, todo lo bueno llega a su fin. S'acaba este programa especial dedicat al 5è aniversari de la Muixeranga de la Plana, amb molts companys de la Plana, no només els 2 que han entrat, sinó totes les persones que ens estan comentant, que encara continuen a haver comentaris. Bueno, això. Mira, anem a bufar.
Però, Marisa, si està ja apagada, no? És que no fume, no tinc mistera. Ai, mare! Però tinc un ciri per celebrar l'aniversari de la plana. Pues perquè sí, moltíssims anys, i 5è aniversari, que coincidís també amb el nostre 5è aniversari, que és ara este mes que ve. Sí, este mes que ve celebrem nosaltres el 5è aniversari també. El 2015 va ser un any potent, respecte a la Muixeranga. Va ser un any a tope. Molt bé, Però bé, Marisa. todo vos acaba, és el que passa en el temps. Hem de resoldre aquest Hem de resoldre el personatge misteriós. I tinc així el llibre, si vols anem a fer-ho visual. Mira, tinc així el llibre, que és un llibre amb un saxo, escrit per personatge misteriós, però a veure qui és qui hi ha baix d'aquest personatge misteriós. Efectivament, Ferran Torrent, de Sedaví, és aquest personatge misteriós que buscàvem. I nada... I, efectivament, avui també ha acertat la primera, ha sigut Sònia la Magra, de la Muixeranga. Ai, Sònia, entenc que de la Muixeranga... Gallifante per a Sònia. De la Plana, Gallifante. També hem de dir que Gabri... Sònia? Però si Sònia ja porta... Se va guanyar, la xiqueta crec que va guanyar el concurs de dibuix que farem en la Torrentina. I un altre premi també se va guanyar, que no recordé avui. I això és el tercer, però què passa, Sònia? Tu tens ahí... Deixa un poquet per la resta. Deixa un poquet per la resta, perquè... I res, hem de dir que Gabri també acaba de posar fa un rato Ferran Torrent, així que altre gallifante per ell. Gallifante. I encara que siga un gallifante d'honor, perquè és de veres que ell ho sabia, perquè havia estat abans en la conversa quan estàvem comentant abans del programa. Però bueno, un gallifante d'honor, ho reservem per ell. I res, moltíssimes gràcies, Marisa, com totes les setmanes, per estar una setmana més amb nosaltres i per conduir també este programa. Meu passe bomba. Jo vull més. Només queden 2 programes? Només queden 2 programes. Efectivament, acabarem este mes la temporada i ja veurem si continuem la temporada que ve o no. Això se deja a elecció del públic. Ja veurem, ja veurem. Bueno, Marisa, ara sí. Adeu, moltíssimes gràcies. Adeu, un beset a totes i a tots els que ens seguiu i fins a la setmana que ve. Adeu. Adeu.